Pare, som a l'hospital, però encara no ha nascut. Què podem fer per facilitar la conciliació laboral en moments vitals clau? Si una persona és a la feina però no està concentrada, la feina no avança o avança molt més lentament. En diferents moments de la vida, amb els naixements, però també amb els dols i altres situacions que requereixen espais de cures per nosaltres o les persones que estimem i són a càrrec nostre, necessitem temps. És important, tant per al bon funcionament de l'empresa com per al benestar emocional de les persones treballadores, crear permisos remunerats i no remunerats més enllà dels legals per situacions vitals i de cures importants. Podries canviar-me el torn aquesta setmana? Què fas si has fet moltes hores extres i una companya et demana cobrir el seu torn? La manca de temps lliure i de descans té greus impactes en la salut i el benestar. No tenir temps afecta especialment les dones que acumulen feines remunerades i no remunerades, de la llar i de cures, per la qual cosa pateixen pobresa de temps. És important comptar amb personal suficient i que respectin les condicions de treball, especialment les hores de descans. Necessitem la feina tan aviat com sigui possible. I tu? Què faries? És important comprovar el correu regularment i no de manera constant. Si no és un dia de feina, és millor no mantenir el correu obert i fer una bona desconnexió digital per carregar piles. Desactivar les notificacions del telèfon vinculades a la feina i prioritzar el temps de descans permet fer feina de manera estructurada. No planificar el treball quotidià, ser incapaços de delegar feines o no disposar d'ordres a l'hora de treballar ens fa perdre molt de temps i ens genera estrès i angoixa. Aquestes situacions es coneixen com a lladres del temps. És important identificar-los i eliminar-los per tal de treballar de manera més eficient. I avui, per on començo? Què fas si a la teva feina no tens clar el que has de fer? És important establir canals de comunicació clars i directes a l'empresa perquè no es dupliquin tasques o es duguin a terme feines innecessàries. Sabies que no tenir instruccions clares de les tasques a fer, haver d'estar disponible per tothom sempre, donar o rebre les mateixes instruccions de manera repetitiva, dedicar massa temps a reunions poc eficients o mal preparades o resistir-nos a canvis organitzatius són fets que es consideren lladres del temps externs? Els lladres del temps externs depenen de les condicions del lloc de treball i de l'entorn que ens envolta o del lloc que ocupem en una organització. Identificar els lladres del temps externs ens pot ajudar a eliminar-los. Uf, quin xivarri! Què podem fer perquè les reunions no siguin massa llargues ni caòtiques? Una reunió caòtica i sense un objectiu clar ens pot robar molt de temps i energia. Hi ha algunes mesures que es poden posar en marxa davant de la celebració d'una reunió. Fer-les presencials i telemàtiques quan es pugui, posar els mòbils en silenci per evitar distraccions, preparar el material amb antelació, temporitzar els temes de l'ordre del dia, disposar d'aigua per a les persones assistents, tenir un ordre del dia clar i entès per tothom i uns tempos establerts prèviament i, si cal, una persona que s'asseguri que es compleixin. Una persona moderadora i un rellotge visible per a tothom poden ajudar a evitar distraccions i mantenir la concentració al llarg de la reunió.
Transformem la nostra manera de treballar des de la perspectiva de gènere. Impulsem polítiques d'organització del temps que també promoguin la corresponsabilitat i facin possible la conciliació de les diverses esferes de la vida.